Avui a la Galeria us volem parlar d'una proposta novedosa, original, que ens portarà a recórrer la natura als peus de la muntanya de Montserrat aquest proper diumenge, si ens apropem fins al Bruc. Els Amics de Can Serrat, una associació cultural precisament al Bruc, doncs s'ha preparat per aquest diumenge la primera edició de l'Escletja, un recorregut artístic pel bosc i l'entorn rural, que en aquesta primera edició durà el lema Paisatges familiars i ens portarà a reflexionar sobre les relacions familiars en el sentit més ampli i divers de l'expressió. Aquesta primera edició de l'Escletja es farà diumenge a partir de les 12 del migdia i com que en volem saber més coses, ens hem posat en contacte amb la Carla Jorba. Ella forma part d'aquesta associació cultural, els Amics de Can Serrat, i ara li demanarem que ens expliqui més detalls d'aquesta primera edició de l'Escletja. Carla, bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns una mica d'on va sortir la idea, perquè aquesta proposta és portar teatre, oi? Una passejada artística amb diferents disciplines artístiques per la muntanya de Montserrat, però la idea, la base, d'on va sortir, Carla? Sí, inicialment la idea va ser aquesta, doncs portar, per què no? Estàvem una membre de l'associació d'Amics de Can Serrat, justament també passejant pel bosc, sona bastant bucòlic, però va ser això, doncs per què no poden passar coses al bosc, i com que a les dues ens agrada el teatre, bueno, som actrius, i llavors vam dir, ostres, seria molt xulo anar caminant, anar passejant pel bosc i anar trobant escenes, i feu això, un itinerari, un recorregut. Però llavors, això és la idea inicial, però es va anar obrint en altres llenguatges també artístics. Llavors hem anat ampliant i per això aquesta primera edició, a part de haver-hi alguna escena teatral, també hi haurà performance, música, pintura, diferents propostes artístiques. Una activitat a l'aire lliure. De fet, hem vist aquesta proposta en llocs tancats, no? Com ara, doncs, em ve al cap al Teatre de l'Aurora, que van fer diverses propostes així de microteatre aquesta passada festa major, no? En un lloc tancat, una durada de 10-15 minuts, però vosaltres ho feu a l'aire lliure i, a més, aprofitant l'espai que teniu aquí al Bruc, als peus de la muntanya de Montserrat, no? Sí, clar, al formar part de l'associació, doncs tenien ganes de fer coses i aquesta masia, Can Serrat, que és això, la residència d'artistes, que segurament ja es coneix, aquí m'agrada bastant, i l'entorn és preciós, fantàstic, perquè està allà un torrent amb tota vegetació, llavors ja al voltant tens camps d'oliveres, d'ametllers, bosc, i clar, i la muntanya que està allà, no? Tota que t'emmarca i que t'acompanya, i clar, és que ja l'espai és escènic. Sí, tant i tant. La pròpia naturalesa. Llavors, el punt de partida i d'arribada serà el Centre de Producció Artística Can Serrat, al Bruc, i a partir d'allà, a partir de les 12 del migdia, doncs fareu un recorregut. Com ho heu plantejat tot plegat? És a dir, sortireu i anirem fent un recorregut i ens anirem trobant diferents propostes? Sí, serà el que dius tu. L'inici, el punt de partida és a la masia de Can Serrat, es convoca la gent, els convidats a sortir d'allà, llavors anirem passejant tots junts, intentarem fer grups petits, perquè la idea també és, la naturalesa ja convida a apropar-nos i no caldrà fer grups massa grans, llavors 15-20 persones aniran acompanyats amb un guia, amb silenci pel bosc, i aniran seguint, hi ha 5 accions, 5 propostes artístiques, llavors anirem passejant, ens en trobarem una, totes són de petit format, accions d'això 15-10 minuts, són propostes breus, i totes tenen el fil conductor, és el lema Paisatges familiars. Aquest any, la primera edició, es treballa el tema de la família. Llavors, totes aquestes peces, treballant aquest tema, ens faran reflexionar sobre això, les anirem unint i acabarem a la masia de Can Serrat, que allà farem una paella tots junts, i es podrà parlar, reflexionar sobre el que hem vist i comentar una mica, aquesta passejada col·lectiva. Carai, quina bona pinta. Sí. Ara només cal que el temps acompanyi, De fet, amb tantes pluges com portem aquests dies. A veure, el pronòstic, estem cada dia atentes al temps, perquè això ho haig de dir, ho hem organitzat la Thais Buforn i jo mateixa. I llavors, que formem part de l'associació Amics de Can Serrat, hem tirat endavant aquesta idea i estem pendents del temps i esperem que si no fes bon temps, que en farà, n'ha de fer, perquè ja ha plogut massa, no? Sí, tant. Llavors,
Si no en fes, no es podria fer. Ja nosaltres als mitjans ja ho hem anunciat també, Clar. Perquè, clar, si no perd tot el... Sí, no, sentit. perd la gràcia, evidentment, sí. Perquè és vincular l'art amb natura, portar art allà on no en trobaries aparentment, cosa que ja l'art ja sabem que la natura és molt inspiradora i tot això, però normalment trobaràs, no?, una escena teatral o un pintor enmig del bosc. És cert, Aquí és cert. està Sí. Home, és la gràcia. Sí. Parlaves de 5 instal·lacions, de 5 històries que veurem. Per aquesta primera edició de l'Escletxa heu convidat artistes locals o de poblacions properes al Bruc. Veiem, per exemple, la Maria Santfores, que és d'Igualada. Això, sí. És que, de fet, un dels fonaments importants és aquest, que els artistes siguin propers a la muntanya de Montserrat. Llavors això, la Maria Santfores, artista molt coneguda, multidisciplinar, l'hem convidat i ens sorprendrà amb una performance que s'anomena Ecosistema, que ja tenim ganes de veure-la, pinta molt bé. Llavors també tenim d'Igualada una noia que es diu Zoe Balaix, que també és performer i creadora escènica, i ella ha creat una peça que es diu Forest Game, i també és una peça que només existirà allà al lloc on ha triat, a l'espai on ha triat ella, que és enmig d'un camí, perquè ella s'inspira molt en el terreny, en el lloc. Llavors tenim l'escena de teatre, també, la Thais i jo, d'una obra que justament parla de la família i la natura. I tenim el Jordi Algarra, que és un artista autodidacta d'Esparreguera, que ens ha preparat una instal·lació, que també, bueno, s'ha de venir, s'ha de veure. S'ha de veure. Sí. Sí, i el Carles Estrada, que és un pintor local del Bruc, que és, bueno, és una passada perquè és molt eclèctic, és molt xulo, que justament farà un treball de so amb un músic d'Esparreguera, que es diu el Joan Jurado. Imatge i so, vull dir que... Sí. Propostes artístiques de petit format, teatre, dansa, música, performance, pintura, en aquesta primera edició de l'Escletxa. Diumenge, a partir de les 12 del migdia. Com arribem a Can Serrat? Estarà indicat? Sabrem arribar-hi? Sabreu arribar-hi. Sí? Ens ho trobarem? És que, clar, és una masia que sense número no està, però el Google Maps ho indica perfectament, Molt bé. Vull dir, sí, és fàcil de trobar. Per més informació podeu entrar al Facebook, Escletxa Art Natura al Bruc, i allà també penjarem el mapa i tot per trobar l'accés i que sigui tot més fàcil. Molt bé, primera edició de l'Escletxa aquest diumenge al Bruc, i potser, doncs, si tot funciona bé, l'any que ve n'hi haurà una segona edició, o d'aquí uns mesos, no sé, Carla. Aquest és el nostre desig, sí, que tingui llarga durada i primera edició perquè n'hi hagi moltes més. Doncs vinga. Doncs els espectadors que vulguin assistir-hi, que vagin una mica equipats, oi? Que això és a l'aire lliure. Bé, estem al mes de novembre, hem d'anar una mica arregladets. Estem al Bruc, a la muntanya. Això mateix, muntanya, Sí, el camí serà fàcil, tècnicament. Sí, no és complicat, és dificultat mínima, no en té, però és això, estar ben, el que dius tu, ben equipats, unes bones botes i abrigats. I per venir amb canalla? També es paga a partir de 12 anys, això que no ho he dit. L'entrada de la passejada artística és de 7 euros i llavors, com que hi ha una paella, que és opcional, de 3 euros, una paella vegetariana, i això el pack plegat, tot 10 euros, i et pots venir amb la canalla, també, sí, tant, perquè és que el paratge, el paisatge és molt acollidor i està molt bé. Convida. Doncs ens agrada molt aquesta iniciativa que ha sorgit d'aquesta associació dels Amics de Can Serrat al Bruc, i avui n'hem parlat aquí a la galeria amb la Carla Jorba, que és una dels membres d'aquesta associació i a més també és actriu. La trobareu allà, a la Carla, amb la Thais, amb aquestes escenes que han escollit de la valentia d'Alfredo Sanzol, en 2 punts d'actuació d'aquesta passejada que farem pels peus de la muntanya de Montserrat, gaudint de tota aquesta matinal de natura i de cultura en directe. Doncs escolta, Carla, no sé si vols afegir alguna altra cosa. Això, convidar tothom qui ho hagi escoltat i que li hagi despertat una mica l'interès, doncs no us ho penseu massa, que us esperem el diumenge. Doncs moltes gràcies i endavant, que la iniciativa és molt autèntica. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per trucar-nos. Convention fever grips Los Angeles. The only major threat to Kennedy's hopes is...